Nancy. Señorita Calata, señorita Calata, oh Sánchez, por favor, baje, que ha venido el señorito Ruiz Maimo. Thank you.
Entre ells, vol pot destacar a fills i netes polítics, corredors d'èlit, judocas internacionals, entre molts d'altres. Aplicadors, ara que la policia està despistada, el consistori està repartit entre els ciutadans i tenim el control de tots els fornitxers, que no escapin els segrestats, vestint-los i que es posen les màscares. Que es noti qui comanda cada mig. Benvinguts a tots els salamitxers que poseu. Tots els altres vigileu la gent. Que s'ha dut per ells i segrestats. Thank you.
Lucy, yeah. Y Henry Méndez, en combinación con lo más fuerte. Jorge y Sabina, ojeando revistas de telenovelas. Se quitó el camisón, por su siempre me traban. Y cuando llegué, ahí llegó el tiburón y con el que muriste. Ahí está, ahí está, el tiburón. Acercas a mí, ¿qué tal? Un nariz con nariz, ¿qué tal? Si mueves así, no paras, si no acabas, sí, ¿qué tal? Estoy dentro de ti, ¿qué tal? Si te doy amor del bueno hasta que no puedas más. Ay, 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 rumbe. Això era i no era, un poble anomenat Pedrits, on hi vivia una nina que sempre anava vestida de color vermell. I per això tothom la coneixia com la Caputxeta Vermella. Un dia, la Caputxeta Vermella va trobar sa mare preparant una cenalla plena de panades i cocarrois per dur a sa perdida. La Caputxeta Vermella se va aturar un moment per fer un parell d'estiraments. Mentrestant, el llop, que vivia per aquelles contrades, va treure el nas per darrere una ullastra.
Quan van somant a caputxeta vermella, se li va fer sa boca aigua i el cor se li va accelerar. Feia tant de temps que no menjava carn fresca. Bon dia, caputxeta. Sap qui som ja. Som el lloc més feratge de la vila. I per això som el més fort del basc. Vols que t'ajugui a dur aquesta senyora? Sí, ja sé qui ets. Però això de fort no sé jo. Segur que fa molt de temps que no fas res. I jo estic en molt bona forma. Diuen pel poble que t'has passat els darrers anys assegut en el sofà mirant la televisió i sense fer res. Que la seva padrina li va indicar el camí més llarg. I així ell agafaria el camí més curt. Que hi ha algú? Padrina! Padrina! Oh, reina meva! Quins ulls més guapos que tens! Som salentilles naves! Oh, confita meu! I queixes dents tan blanques que tens! Ja he anat a l'envasant! M'he fet una limpiesa a l'envasant! És per dalt! I queixes serres per mostaixos? Sí! Tenc jorra en la pentina! Però bueno, i veig que has crescut? La sort de menjar-me bé és com tu! La caputxeta vermella, que tenia ganes de fer una volta d'un pont més llarga, va pujar en el picó. I quan va arribar a casa padrina, se va trobar sa feta. Sense pensar-ho dues vegades, sa bossa pomada, que li havia donat sa mare per identificar-se. Ara sabràs de quina pasta estan fetes ses podritxeres. Per fat i fat, que la meva mare m'ha encomanat, i un punt més, que el que vos diré ara sigui bé i veritat, aquest conte s'ha acabat.